L'esclerosi múltiple és una malaltia neurodegenerativa del sistema nerviós central que no té res a veure amb psicologia, no? Sinó que nosaltres perdem una mielina, que és una grassa que envolta tots els nervis. I llavors, bueno, com si t'estrangulés. És una malaltia antiimmune, et paralitza, et pot deixar-te sense vista, pots no moure una cama, el que passa que amb els tractaments d'avui dia doncs la cosa va avançant i va més bé, però necessitem molta ajuda. I per què és important fer aquesta diada per l'esclerosi múltiple en les piscines? Bueno, això fa 20 anys que es fa aquí a Catalunya, és el nostre 20è aniversari i ens ho financiem, o sigui, tots aquests diners van directament a la Fundació d'Esclerosi Múltiple i va per investigació. I arrel d'aquí, doncs, bueno, surten investigacions, surten medicaments nous per finançar-nos també nosaltres els centres de dia per recuperació dels malalts. Bàsicament és això. I la jornada en què consisteix? La jornada d'avui es fa a nivell de tot Catalunya i, bueno, és una mica, doncs, diem que a les 12 del migdia totes les piscines de Catalunya ens tirem tots dintre l'aigua, que és una manera simbòlica de dir, doncs, aquí ens mullem tots per l'esclerosi múltiple. I llavors la paradeta que estem fent ara, i doncs des d'una tovallola fins tots el material que tenim, tot va directament a la Fundació. Com a metge sé que des de fa molts anys que l'esclerosi múltiple és una malaltia terrible, que pateixen un percentatge prou important de població i que des de fa molts anys, doncs, hi ha aquesta fundació de voluntaris que treballen per estimular la recerca i a veure com podem solucionar el problema i també per ajudar la gent que pateix, perquè fer-los la seva vida més suportable. I crec que està molt bé de poder-hi participar. En altres anys, doncs, per qüestions de gent no havia estat possible. Aquest any ho hem pogut inquibir i hem volgut fer aquesta acció des de l'equip de govern, de venir aquí i demostrar la nostra solidaritat, doncs, amb la gent que treballa pels que pateixen esclerosi múltiple. Mira, és una col·laboració que el Comitat Olot ja fa des de l'inici que es va començar a fer el mullet per l'esclerosi múltiple. Nosaltres, què fem? Nosaltres senzillament posem les instal·lacions a l'abast de tothom que vulgui venir. I de quina manera col·laboro? De dues maneres. Permetent que aquí que es posi la parada, que la gent pugui comprar, pugui aportar. I d'altra manera, doncs, tenim establert que el dia d'avui totes les entrades que es recaptin de gent que no són socis i paguen el tiquet per entrar, doncs nosaltres tota la recaptació que fem avui, doncs, la donem a l'esclerosi múltiple. I evidentment és una gran satisfacció que faci un dia com fa avui, així de sol, perquè així hi ha assistència de gent. En aquests 20 anys s'ha anat pujant la participació, s'ha anat fent més consciència la gent? Mira, això no es pot dir gaire, va com va. Per exemple, hem tingut algun any que ha fet molt mal temps i evidentment ha estat una recaptació petitíssima perquè no ha vingut gent i no hi ha hagut entrades. Llavors també hem de tenir en compte que estem a mes de juliol i molta gent d'Olot, tant socis com no socis, doncs el que fan és que se van a la Costa Brava. Avui es veu bastanta gent aquí a la gespa i esperem que d'aquí mig dia, doncs, encara en vingui més. Ara a les 11 hem començat, com s'ha fet arreu de Catalunya, a 630 piscines que estan adherides a la Fundació Esclerosi Múltiple, doncs aquí a Casament també hem començat les activitats que fem, que en principi és fer nedar, i després també hi ha col·laborar o amb un donatiu o comprant material com poden ser camisetes, tasses, pilotetes, tovalloles, que això ens ho fa arribar la Fundació Esclerosi Múltiple. Direm que és una jornada important. El Fundació que s'ha fet des de fa 20 anys que estem dins de la Fundació, des del primer any que es va començar a haver-hi aquest moviment social de solidaritat, de sensibilització vers les persones que pateixen l'esclerosi múltiple, que aquí a Catalunya són més de 7.000 persones, déu-n'hi-do. Doncs portem 20 anys ajudant a la Fundació i ja som una de les piscines tradicionals dins el món del voluntariat de l'esclerosi múltiple. Aquest noi, en Marc Girona, ha fet 50 metres i amb això ha col·laborat amb la Fundació Esclerosi Múltiple d'enguany. Enhorabona.